Passem una bona part de la nostra vida treballant. Per això és tan important que puguem estar el millor possible. De vegades, fins i tot, no estar bé a la feina pot provocar que deixem d'estar bé a altres àrees de la nostra vida. Una de les coses que ens pot fer que ens costi fer aquest canvi és la por a aquest mateix canvi. Ens trobem amb molta incertesa, que és una de les barreres que ens podem trobar, perquè en el procés apareixeran moltes preguntes, moltes inquietuds i molts dubtes. El que ens passa a vegades és que estem a la nostra zona de confort, malgrat aquesta no sigui de tot confortable, potser estem a una feina i no estem realment del tot bé, però preferim quedar-nos allà per no haver d'afrontar aquest canvi. També pot passar que tinguem por a fracassar. Per què? Perquè potser no confiem del tot en les nostres habilitats. I per altra banda també pot ser que hàgim fracassat en el passat i que pensem que ens ha de tornar a passar el mateix. Però moltes vegades la mateixa família, ja sigui la parella o els pares, són les persones que ens estan frenant aquest procés. També perquè d'alguna manera ells també tenen por. Per facilitar aquesta presa de decisions podem fer ús de diferents eines, com per exemple l'acceptació del canvi. D'alguna manera, si vols canviar de feina, el que faràs és una cosa que estem fent realment, contínuament, que és prendre decisions per poder millorar. Una altra de les eines que podem fer servir és relativitzar. Això què vol dir? Si mirem al nostre voltant, hi ha persones que estan canviant de feina i que ho estan aconseguint. Una altra eina que també ens serà molt útil és fer ús de la flexibilitat. Potser a l'hora de fer aquest canvi et trobaràs que hauràs d'acceptar un sou més petit perquè potser estàs començant en una nova àrea o les tasques que fas al principi potser no són totes les que esperaves. També és bo tenir en compte que les nostres inquietuds i la nostra vocació professional pot anar evolucionant al llarg de la nostra vida. Això què vol dir? Que, per exemple, has estat 10 anys treballant a l'àmbit administratiu i t'encanta fer pastissos i decideixes fer una formació per poder començar a treballar com a pastissera. Hi ha una sèrie de preguntes que ens podem fer i que ens poden facilitar molt aquesta presa de decisions. La primera pregunta que t'has de fer és per què vols canviar de feina. Vols millorar el teu sou? Vols canviar de departament? A totes les feines hi ha coses que ens poden agradar més o que ens poden agradar menys. Abans de fer el canvi, també és interessant poder parlar amb l'empresa perquè potser et pot proporcionar alguna solució perquè puguis estar millor. Com vols que sigui la teva nova feina? Per començar, hauràs de tenir molt clar quins són els teus objectius professionals, quines condicions laborals són les desitjades, quin tipus de feina vols fer, quines responsabilitats, etc. I a partir d'aquí, fer la teva estratègia de recerca de la nova feina. Què necessites per poder accedir a la nova feina? En funció del canvi que vulguis fer, hauràs de fer una inversió més gran o més petita de temps i d'esforç per poder accedir-hi. Per exemple, si estaves treballant com a atenció al client i vols treballar com a programadora informàtica, potser hauràs de fer una formació, potser de 6 mesos. Estàs disposada a fer aquesta inversió de temps? Quines conseqüències comportarà aquest canvi de feina? Potser hauràs de renunciar al salari que tens ara o hauràs de treballar més hores. Has de valorar molt bé quines són les renúncies a les que estàs disposada o disposada a acceptar per aquest canvi. I per acabar, la pregunta definitiva. Val la pena fer el canvi? Ja t'has informat sobre el que implicarà aquest canvi, sobre la nova feina, sobre els esforços que hauràs de fer, les renúncies. Si malgrat tot això encara estàs disposada a canviar de feina, endavant.